Segur que aquí hi ha algú que ho sap. Perdoni, em podria dir quan és la carrera a Sant Silvestre, sisplau? Sorry, no español, yo no español. Vale, perdó, gràcies. Perdoni, em podria dir quan és la carrera a Sant Silvestre, sisplau? No ho sé, però pregunta-li a ell. Què és conseller? Gràcies! Perdoni, li puc fer una pregunta? sí. Aquest any es farà la cursa de la Sant Silvestre? Sí, la cursa es farà el 30 de desembre, és el 25è aniversari aquest any. I hi ha molts premis, també hi ha un sorteig. I allà es sortejarà un iPhone. Hola, l'iPhone? Sí. S'ha quedat amb l'iPhone. Gràcies, gràcies. Sí, perdoni, tinc una altra pregunta, perquè està mirant els premis, i clar, jo els vull guanyar tots, perquè, bueno... No pots guanyar tot, el que sí que pots fer és disfressar-te, que pots guanyar un premi, si et disfresses bé. És a dir, que si puc guanyar un altre premi a part dels que ja hi ha, o sigui que si em presento el dia 24 disfressat... El dia 30, és el dia 30. Però si el dia 30... Sí, esperi. Pues miri, al final m'he comprat aquest, el del cavall, però el del cavall em tapava la cara. Faci el favor, aguanti'm això, sisplau. Pues miri, però després he pensat en aquest i amb això per posar-me la màscara, però al final tampoc em funcionava. I després la zebra, que és la que més em convenç, és una mica, m'estira una mica aquí. Però esperi! Senyor conseller, 25è aniversari de la cursa de Sant Silvestre, què ens podeu explicar? Doncs és el 30... Perdoni, senyor conseller, sembla que tenim una trucada en directe, si no li sap greu. Sí, hola, bona tarda. Hola. Sí, sé que està aquí el senyor conseller i volia fer una pregunta, sisplau. És que no m'ha quedat clar si és el 25 aniversari o el 30 aniversari. I el 24 és la cursa? O qui és? Ho sento, he de marxar. Tinc el Meri? cotxe mal aparcat. Albert? conseller. Em sentiu? 20 què? 28? Espera. Com que espera? És avui! És avui! La cursa és avui. Mira, saps? Vinga, va. És avui. Perdoni. Bona nit. M'han dit que avui començava la carrera. Quina cursa? La de la Sant Silvestre. No és avui, és el 30 de desembre i a més és el 25 aniversari. N'hi ha 3 categories. Quin dia has dit? El 30 de desembre. El 30 de desembre? Sí, n'hi ha 3 categories. El dia 25 has dit? No, el 30 de desembre i sortint des del punt de trobada. I quin dia? El 30 de desembre. Quantes categories? N'hi ha 3 categories, és el 25 aniversari. El dia 25? Sí. El dia 25? No, és el 30 de desembre. El 30 de desembre. Sí. Perquè avui no. No, avui no.